Ha estat necessària una inversió de prop de 700.000 euros per rehabilitar els 41 pisos de protecció oficial i poder-los adjudicar. L'edifici, que es troba al carrer de Cristóbal de Moura, al barri del Besòs, va ser ocupat de manera il·legal el 2011 abans que s'efectués el sorteig. Els ocupants van causar importants desperfectes als immobles i la policia va haver d'intervenir per desallotjar-lo.